Doncs continuem, aquí ja donem la veu. Continuem parlant, que ja fa dies que estem parlant setmana rere setmana sobre el tema, tot el relatiu al dret d'urbanisme, concretament. Amb un dels grans professionals que tenim aquí a la ciutat de Barcelona, amb molts anys d'experiència, com és el Frederic Lluveras, que té el seu despatx d'advocats, concretament al carrer Aragó 287. Posarem un telèfon per si de cas, ara que arriba l'estiu i algú té un terreny i vol fer parcel·lacions o reparcel·lacions, que tingui la possibilitat, com a mínim, Frederic, de poder contactar amb tu. Així és que al 609 39 15 69, 609 39 1569, és el telèfon on podeu localitzar a Frederic Lluveras, autèntic especialista en dret d'urbanisme. Bueno, Frederic, avui parlarem de parcel·lacions, reparcel·lacions i més coses. I més coses. Però per començar i posar en situació a la gent de què estem parlant, anem a explicar què és una parcel·lació, no? O una parcel·lació en aquest cas, no? Sí, mira, parcel·lacions i reparcel·lacions són dues paraules que s'assemblen però són diferents, òbviament. Perquè la gent ho entengui, si ens ha explicat molt a la patallana. Sí, ja farem convencions i conferències. Fem una parcel·lació quan hi ha un propietari únic que parteix una finca que té. Sí, ens posem en situació. Un senyor que té un terreny... Té un terreny, diu, bueno, tinc 4 fills, doncs ho faig 4 trossos. Això seria una parcel·lació. Això és una parcel·lació. Parcel·lació. Una reparcel·lació és quan, com a conseqüència d'un procés urbanístic, que després explicarem, diversos propietaris estan dintre d'un polígon de desenvolupament. I llavors és una reparcel·lació perquè s'han de reorganitzar aquestes finques. Això és una mica més complicat d'entendre. És una mica més complicat, sí. Això ho... I em sembla que tu tens la possibilitat de poder-lo fer. Sí, ja t'he habilitat la pissarra perquè dic, això no ho entendrem pas amb el tema aquest, no? Sí, és que amb un dibuix es veu de seguida, en paraules costa molt. La parcel·lació ha quedat clara, Frederic. La parcel·lació és un senyor que té una finca i en fa 4 trossos. Ja està, una per cada nen, fora. Ja està. Llavors, la reparcel·lació és... Què és la reparcel·lació? Tenim, per exemple, un propietari que té aquest tros. Un propietari que té aquest tros. Un altre propietari que té aquest tros. Clar, que no tenen per què ser trossos iguals. Exacte, i un propietari que té aquest tros. Ni uniformes, tampoc. Llavors, amb el planejament, marca un sector per fer un pla parcial, diguem. Llavors, ens marca un sector que fa això. Aquí, en aquest sector, hi entren trossos de 4 finques. Això qui ho fa? Això, l'aprovació li correspon a l'Ajuntament. A l'Ajuntament. L'Ajuntament decideix... L'Ajuntament és el que fa el planejament. Aquestes línies que tu estàs marcant noves... Aquesta ratlla la fa l'Ajuntament. Sí, i llavors, a més, per acabar de complicar, posem que d'aquí ve un carrer que s'acaba aquí i s'ha d'allargar. Llavors, aquest carrer l'allarem cap aquí i l'allargarem cap aquí. Sí, obrim el carrer, com va passar fa anys amb la Diagonal de Barcelona, per exemple. Llavors, esclar, a més, com que quan tu fas un pla parcial, fas una urbanització nova, has de decidir una sèrie de coses, has de decidir equipaments, has de decidir zones verdes, per tant, són finques que no són aprofitables, sinó que s'han de cedir a l'Ajuntament perquè siguin d'ús públic. Posem que aquí ens fan una zona verda, una plaça. Bueno, ho he fet molt malament, perquè... No. Ara, clar, aquí et queda un tros de finca que és un xurro. Ho estàs fent tal com és, perquè és així de liat. Per exemple, diuen, aquí, en aquest tros d'aquí, farem un poliesportiu. Llavors, esclar, tu et trobes que això ho has de reorganitzar. Perquè aquí hi ha un senyor que li toca la zona verda per quasi tota la finca. Aquí hi ha un senyor que li parteix el carrer, li parteix la finca. En canvi, aquest senyor d'aquí li queda quasi tot net. Per tant, això s'ha de reorganitzar perquè tothom tingui al final el mateix aprofitament. En això, bueno, continuo bé. Llavors, aquí és el que ve... La pregunta és, els propietaris d'aquestes parcel·les es poden negar a aquest pla? No. Aquest senyor que té aquell tros de terra, que de sobte es troba com que, ostres, tu, ara ve aquí un senyor de l'Ajuntament i em diu que ara ja no tinc aquest tros de terra, ara tinc el que tinc.
No, Això és legal? És a dir, un cop l'Ajuntament ho aprova, hi ha uns processos d'informació pública, hi ha una supervisió, l'aprovació definitiva d'un pla correspon a la Comissió Teòricament seria amb el d'Urbanisme de la consentiment dels Generalitat, propietaris, hi ha tot un procés, però si hi ha un propietari que diu jo no vull, doncs no, ha d'entrar obligatòriament i rebre, és a dir, els beneficis i les cargues que li corresponen. I l'Ajuntament li pot obligar, si algú no vol. Sí. Perdries els drets. No, simplement una de les opcions és dir, si algú finalment es posés molt de cul, doncs se li expropiaria la finca. Se li pagaria el que val el terreno, l'Ajuntament continuaria una indemnització i continuaria el procés. Molt bé. Vale, tenim la zona verda i tenim el pavelló. I el carrer que està creuant tot. Llavors, esclar, la reparcel·lació vol dir que d'aquests trossos de finca d'aquests 4 propietaris es fa com un sac comú, és com si fessis un pastís. Poso l'exemple, és com si fessis un pastís. Hi ha un propietari que porta la farina, un altre que porta els ous, un altre que porta l'oli i un altre que porta el sucre. Llavors, entre tots fan la pasta, surt un pastís i llavors aquest pastís s'ha de repartir. I com s'ha de repartir? Proporcionalment a cadascú, esclar. Si un ha portat 1 quilo de farina, l'altre 1 quilo de sucre, l'altre 3 ous, es fa el valor de... Evidentment, amb ous és diferent. No, és un bon exemple. Es fa per superfícies. Si aquest senyor ha portat 1.000 metres quadrats, aquest n'ha portat 1.500, cadascú, en funció d'això, té un coeficient. Un ha portat un 20%, l'altre ha portat un 32%, l'altre un 44%, etc. Per tant, llavors, de les finques que quedaran edificables, per tant, d'aprofitament privat, el que ha portat un 40% li tocarà un 44% de les finques edificables, el que ha portat un 23 un 23 i un 22 un 22, etc. És a dir, cadascú li tocarà una quantitat de finques en proporció a el que ell ha aportat inicialment. De fet, és molt lògic. És absolutament lògic, no? Aquest senyor que té la finca més petita no diria per què assumir més que l'altre. No té per què assumir tot, sinó que després, per exemple, aquest senyor, com que li han pres molta finca, doncs segurament li donaran unes parcel·les aquí, o en aquest, potser els hi donaran aquí, és dir, a cadascú li quedaran les parcel·les... La qüestió és que tothom quedi compensat, no? Exacte, però al final tothom ha de quedar compensat. De vegades no quadra exacte, perquè esclar, les parcel·les es reparteixen en funció de la superfície mínima. Cada pla, en funció del pla, doncs poden ser pisos, poden ser blocs, poden ser cases unifamiliars, hi haurà unes parcel·les mínimes. Clar, el que no pots donar a ningú un tros de terreny que no sigui edificable, que no tingui la parcel·la mínima per poder edificar. Llavors, de vegades, el que acaba passant, sobretot en propietaris petits, és que, clar, se'ls ha de donar una part indivisa entre 2 o 3. Si són propietaris molt petits, o amb algú li toca molt petit, doncs es fan parts indivises. Bàsicament, això seria una reparcel·lació. ¿Cuáles serían los requisitos que se han de cumplir para realizar este tipo de proyectos exactamente? Es decir, lo que tiene que haber unos mínimos, ¿no? ¿Para poderse cumplir? Sí, aviam, quan diem mínims, evidentment, tot això ve del Pla General. És a dir, això sempre ho decideix l'Ajuntament. Tots els ajuntaments, cada municipi del país té el que en diem el PAUM, el Pla General d'Ordenació, que en allà diu el que vam explicar l'altre dia, saps que hem dit que hi havia el sòl urbà, sòl urbanitzable, sòl no urbanitzable. Els desenvolupaments aquests són amb el que en vam dir sòl urbanitzable, és a dir, el sòl apte per urbanitzar, que el pla ja defineix quins àmbits són i més o menys una estructura bàsica. Després, a partir d'aquí, s'ha de fer un pla parcial, que ja desenvolupa més mides concretes dels carrers, les parcel·les, tot això, i a partir d'aquí és quan es desenvolupa ja... O sigui, la reparcel·lació, diguem-ne, és l'últim pas, no? És quan ja es distribueix concretament les... En realitat, Frederic, una reparcel·lació, un senyor que tingui un terreny que potser el té allà simplement i no li treu cap servei ni benefici, realment és un bon assumpte, no? Vull dir, és com si t'hagués tocat, entre cometes, la loteria una mica, no? Que de sobte el teu terreny
serveix per equipaments o inclús per edificar una urbanització que d'alguna manera te tocarà un percentatge que tu treuràs rentabilitat. Exacte, sí. És a dir, la urbanització... No és que t'estiguin comprant el terreny en si, que et diguin tant topar el terreny, sinó que a més farem això i vostè tindrà un benefici de tot això. Exacte, sí. Al final... Més fàcil que vendre'l de vegades, no? També hi ha una inversió per entremig, perquè, esclar, per arribar a poder vendre les parcel·les aquestes o edificar-les, prèviament, a més de fer tot aquest procés, diguem, això és un procés, el que en diem els professionals, procés de papers. Però un cop tinguem els papers aprovats, clar, després s'han de posar màquines per fer el carrer, per fer la claveguera, per portar l'aigua, per portar la llum, etc. I això és una inversió que l'han de pagar també els propietaris en funció, esclar, això ho han de pagar els propietaris en funció del coeficient que cadascú... Sí, aquestes despeses són dels propietaris dels terrenys, no les assumeix l'Ajuntament directament, ni l'administració. No, això ho paguen els propietaris. Doncs això de vegades potser no compensa tant ja, no? Sí. Perquè, hòstia, fer tot un clavegat nou és una obra important i, bueno, l'Ajuntament potser no tant, però, home, ja n'hi ha costos importants. Quan es fa tot junt, clar, quan es fa tot junt, per exemple, si tu obres la rasa del carrer... Sí, normalment es fa un concurs. S'agafa una empresa que es fa un concurs, dona un preu i es fa. Retomant el tema de la parcel·lació, que és el més fàcil d'entendre, perquè ho has fet molt gràfic i molt fàcil, vull dir, per un propietari que tingui un terreny, Frederic, X, que tu diguis, doncs mira, tinc 3 nens, vull fer 3 partits. Això és molt costós per aquest propietari, perquè clar, aquí què té que fer? 3 escritures, m'imagino, reescritura nou. Això deu de ser un procés que sembla fàcil, però no deu de ser tan fàcil. No és tan senzill, exacte. És que això deu de ser complicat. No és tan senzill. Perquè, legalment, per poder partir una finca, necessites o bé que hi hagi un procés de reparcel·lació, com el que hem explicat, o bé, si només és una sola finca, tu has de demanar una llicència municipal per segregar una finca o per parcel·lar-la. Perquè, esclar, dependrà de com sigui el planejament, tu podràs fer d'una manera o d'una altra. Perquè, esclar, el planejament et diu quines qualificacions tens. Per tant, tu no pots fer les parcel·les com tu vulguis, sinó que han de complir, diguem-ne, amb uns plànols que té l'Ajuntament i tu pots partir de la manera... Normalment, el requisit bàsic és que la parcel·la tingui la superfície mínima que marca el planejament. Tu no pots fer unes parcel·les molt petitones. Si un senyor té 15 fills, segurament no podrà fer 15 parcel·les. Això està clar. És molt probable que no pugui. Hi ha uns mínims també de línies per poder. Sí, hi ha uns mínims que ha de complir les parcel·les. L'aigua sigui terra un sol rústic que un sol urbanitzable o...? Ui, sol rústic és un altre món, Aquí ens pot dir, segurament ni parcel·lar, no? Aquí és molt difícil. Bueno, no, amb sol rústic també hi ha unes unitats mínimes de conreu, però aquesta hi ha una llei de la Generalitat que, en funció de les comarques i en funció del tipus de cultiu, marca les parcel·les mínimes. Per exemple, en forestal són 25 hectàrees. O sigui, tu, una finca forestal, no pots partir-la per sota de 25 hectàrees. Amb regadiu és més baix, és entre 1 hectàrea i 1 hectàrea i mitja, i amb secà és entre 4 i 4 hectàrees i mitja, depèn de les comarques. El Delta de l'Ebre, per exemple, arriba a ser més baix, però esclar, és un cultiu amb un regadiu molt intensiu. En canvi, en zones de secà, les parcel·les mínimes són més grans. És una bona llei, la llei de sols aquí a Espanya, Frederic? No és gaire complicat, no és molt complicat, vull dir, no d'entendre, sinó de la quantitat de burocràcia, de lleis, d'impossibilitats, de traves que pots trobar. Tu m'has fet una pregunta, dius, és una bona llei. Quantes hores tenim de programa per discutir això? M'agradaria, ja. Perquè aquí podem discutir fins a l'infinit, però esclar, és una llei molt complexa. Amb el que estarem d'acord tots és que és molt complexa. Tot el dret d'urbanisme és una cosa que veig tan complicat. Mira que aquí han passat col·legues teus de dret de família, de laboral, de fiscal, de penal, de no sé què. Però de l'urbanisme trobo que és tan complicat, sembla fàcil, és molt complicat, però és complicat. Jo personalment... Jo entenc que la gent que tingui una parcel·la o tingui un terreny
tingui molts dubtes de tot. Sí, sí. Fins i tot si puc posar una caravana aquí a l'estiu. Que en alguns casos ja va quedar clar, perquè tu no has ho comentat, vam que bueno, sota explicar. el teu risc, perquè clar, tens la possibilitat que posin una multa, escolta, que és la meva terra, que estic aquí, que no vull res a ningú. No, mira, l'urbanisme, de fet, l'urbanisme és una de les competències transferides a totes les comunitats autònomes. És a dir, cada comunitat autònoma té la seva legislació d'urbanisme. Hi ha una llei estatal, però que és molt bàsica, i que precisament això fa uns 18 o 20 anys l'Estat va fer una llei d'urbanisme força completa i llavors diverses comunitats autònomes, òbviament entre elles la Generalitat, van fer un recurs al Tribunal Constitucional i el Tribunal Constitucional va dir que no, que l'Estat només podia fer una llei bàsica, però vull dir, el desenvolupament legal concret de l'urbanisme, cada comunitat autònoma tenia dret a fer el seu. I llavors hi ha comunitats que l'han fet més complicat i comunitats que li han fet menys. És el que tenim en aquest país, no? Que dins del que és la llei, cada comunitat té després la seva, que això qualsevol. 287 del carrer Aragó, té el despatxo, el senyor Lloberas, Frederic Lloberas. 609 39 15 69 és el seu telèfon, 639 391 569. Cualquier duda, consulta, información que necesitéis, os atenderá en persona. Cualquier duda relativa al tema de dret de urbanisme. Hablamos de parcelas, terrenos, suelos rústicos, urbanizables, o bueno, cualquier tipo dentro del ámbito del urbanismo. Frederic es una buena solución. Bueno, Frederic, pues moltíssimes gràcies per poder explicar, per ser tan gràfic i per explicar-ho tan fàcilment, que ara ja sabem el que és una reparcel·lació, perquè ho has explicat perfectament, que de l'altra forma seria complicat d'entendre, no? Home, sense dibuixar és molt difícil. És complicat. Així que t'agraeixo molt que hagis tingut la iniciativa, que ha estat teva, abans de començar a dir que estaria bé poder-lo fer un grafisme d'això. Ho hem fet i crec que ha quedat prou clar. Gràcies, Frederic, per estar aquí al meu costat. Gràcies a vosaltres. Que tinguis un bon estiu, que marxem de vacances una mica tots ja. Molt bon estiu. I ara mateix, encara no marxeu perquè continuem aquí, et donem la veu.